Hola, bon dia. Jo he estat vivint a l'Afganistan durant gairebé 8 anys i durant aquests anys que he viscut a l'Afganistan sempre vestia de color negre. Portava una túnica fins als peus de color negre i també un mocador al cap de color negre. No és perquè ningú m'obligués, sinó que va ser una decisió pròpia. Per què? Doncs d'una banda perquè la seguretat a l'Afganistan no és bona i menys pels estrangers. De fet, a l'Afganistan difícilment veureu un estranger caminant pel carrer. I em vaig adonar que vestint de negre la gent no es fixava en mi, podia caminar pel carrer, i la gent pensava que era una afganesa més, no se n'adonaven que era una estrangera. Bàsicament perquè ningú no s'imaginava que una estrangera aniria vestida de forma completament islàmica. I també em vaig adonar que vestint de forma completament islàmica la gent a l'Afganistan em tractava amb més respecte. Una vegada una amiga afganesa em va dir que a l'Afganistan, si vols, pots insultar el president del govern, però mai, mai se t'acudeixi ficar-te amb la religió. La religió a l'Afganistan està per sobre de totes les coses, Déu està per sobre de totes les coses i regeix tota la vida a l'Afganistan, fins i tot els aspectes més quotidians. Per exemple, a casa meva, a Kabul, sovint hi havia talls d'electricitat. A bona part de l'Afganistan no hi ha electricitat. A la capital afganesa sí que hi havia electricitat, però hi havia talls constants en el subministrament. O de vegades hi havia pujades de tensió, no? I el sistema elèctric es cremava. Llavors trucava l'electricista i un cop que havia arreglat el sistema jo li preguntava, està arreglat? No? I l'electricista em contestava, està arreglat, inshallah, com diuen els afganesos, o sigui, està arreglat si Déu vol. No? A mi no em cabia al cap, jo deia, anem a veure, l'has arreglat o no l'has arreglat? Aquí Déu no té res a veure, no? Ells fiquen Déu a totes bandes. No? Això fa que a l'Afganistan els líders religiosos, els mulars, els líders de les mesquites, tinguin un gran poder en el país, no? Tenen un gran poder social. Allò que diu el mulà es considera que és veritat. No? Si, per exemple, un mulà diu que la gent no ha d'anar a votar a les eleccions perquè, jo que sé, perquè és antiislàmic, doncs la gent no anirà a votar. En l'actualitat, una associació, una ONG internacional, que es diu Maria Stops International, està utilitzant els mulars per fomentar la planificació familiar a l'Afganistan. De fet, un dels problemes greus a l'Afganistan és que les dones tenen moltes criatures i això fa que, quan no les poden mantenir, moltes criatures es moren per malnutrició o que fins i tot les dones, els seus cossos, al final no poden aguantar de tants embarassos seguits. Doncs aquesta associació ha començat a fomentar la planificació familiar a través dels mulars. Jo vaig assistir a una d'aquestes trobades entre aquesta associació i els mulars i em va sorprendre com els convencien dels beneficis de la planificació familiar, perquè per convèncer-los recorrien a arguments de l'Alcorà. I els deien, per exemple, l'Alcorà diu que una dona ha d'alletar la seva criatura durant 2 anys. Llavors els deien, llavors una dona no pot tenir una segona criatura abans de 2 anys perquè llavors ha de deixar d'alletar a la primera, no? I també els deien, abans nosaltres anàvem a la Meca en cavall i en canvi ara anem en avió, i això no és antiislàmic. I els explicaven, doncs, de la mateixa manera, en l'actualitat existeixen els condoms, per tant d'evitar que les dones es quedin embarassades abans de 2 anys, abans de 2 anys, i així fer possible el compliment de l'Alcorà, és a dir, que puguin alletar la criatura durant 2 anys. D'aquesta manera, els mulars deien, ah, sí, sí, és cert, no? D'aquesta manera, els convencien perquè després a les mesquites ells fomentessin la planificació familiar. Però per què la religió té tanta importància a l'Afganistan? Jo, després de viure tants anys allà, he arribat a 2 conclusions. D'una banda, per la manca de formació de la població afganesa, cal tenir en compte que el 73% de la població afganesa és analfabeta, no sap llegir ni escriure, ni tan sols molts mulars no saben llegir ni escriure, és a dir, no han llegit mai l'Alcorà perquè bàsicament no saben llegir, però d'altra banda, també perquè l'Afganistan porta 36 anys en guerra. No sé si vostès es poden fer una idea de què vol dir viure 36 anys en guerra. O sigui, això vol dir que hi ha generacions senceres que sempre han viscut en guerra, vol dir que hi ha gent que mai no ha tingut esperança en un futur millor i vol dir que hi ha gent que no sap si l'endemà
continuarà vivint o morirà. No? Això fa que la gent s'aferri a Déu com a l'última esperança. Per què? La guerra a l'Afganistan va començar, com dic, fa 36 anys, l'any 1979, quan la Unió Soviètica va envair el país. Aleshores, l'Afganistan es va convertir en un camp de batalla més de la Guerra Freda. Això què vol dir? Doncs vol dir, d'una banda, que estaven les tropes soviètiques que intentaven controlar el país, i d'altra banda, el govern nord-americà va començar a finançar una sèrie de faccions fonamentalistes islàmiques que s'anomenaven mujahidins per tal que lluitessin contra les tropes soviètiques. Aquesta guerra d'Afganistan contra la Unió Soviètica va durar 10 anys, fins al 1989, però el conflicte en el país va continuar. Aquestes faccions fonamentalistes, els mujahidins, que havien armat i havien finançat els Estats Units, van començar a lluitar entre elles per aconseguir el poder en el país. Jo moltes vegades he preguntat als afganesos, a les afganeses, de tots els períodes de guerra que han viscut, quin ha estat el període més bèstia. I la majoria m'han contestat que el període de la lluita entre les faccions mujahidins va ser el més bèstia perquè es van cometre tot tipus d'atrocitats. Aquesta guerra es va durar de l'any 1992 a l'any 1996. A l'any 1996 van aparèixer els talibans i, curiosament, es van fer amb el control del 90% del territori de l'Afganistan en només un any. No? Els talibans tenien al darrere el suport de tres països. D'una banda, l'Aràbia Saudita, el Pakistan i els Emirats Àrabs Units. O sigui, tots tres països aliats d'Occident. I no només això, sinó que també van comptar amb la connivència dels Estats Units, que van considerar que, bé, els talibans no eren la millor solució, però comparats amb les faccions mujahidins, doncs almenys podien estabilitzar una mica el país. D'aquesta manera, arribem a l'any 2001, els atemptats de l'11 de setembre contra les Torres Bessones, i llavors, de cop i volta, el govern nord-americà i Occident es va despertar, no? Van dir, oh, els talibans estan a l'Afganistan, hem de fer alguna cosa contra aquests terroristes. No? El govern nord-americà va decretar mesures excepcionals i va començar a bombardejar l'Afganistan. No? No sé si els hi sona aquesta història ara, després dels atacs contra París. No? De cop i volta, doncs, ens hem despertat, ens hem recordat de l'estat islàmic, no? I que Síria, que fa anys que està en guerra, ara ens hem recordat de Síria i de l'estat islàmic. Doncs bé, el govern nord-americà l'any 2001 no va enviar tropes nord-americanes a l'Afganistan per fer caure el règim dels talibans, perquè va considerar que era un suïcidi, bàsicament perquè no coneixien el país ni tenien planificat fer una guerra, i a més l'orografia afganesa és molt complicada. I llavors el que van fer és bombardejar el país, enviar tan sols unes quantes forces especials i recórrer a les faccions mujahidins, o sigui, aquelles que havien armat durant els anys 80 i que havien comès tantes atrocitats durant els anys 90, doncs van recórrer perquè elles fessin caure el règim dels talibans. I sí, sí, les faccions mujahidins van ser les que van dur a terme la invasió terrestre a l'Afganistan i el règim dels talibans va caure en qüestió de setmanes. El desembre del 2001, es va celebrar una conferència internacional a la ciutat alemanya de Bonn per escollir, per formar un nou govern afganès després de la caiguda del règim dels talibans. Llavors, les faccions mujahidins van dir, bé, nosaltres hem fet la feina bruta, us hem ajudat a fer caure el règim dels talibans, doncs ara volem una compensació. I la compensació que van demanar va ser formar part del nou govern afganès. I bé, la comunitat internacional va considerar que, davant de les circumstàncies, això podia ser la millor solució. I les faccions mujahidins van entrar a formar part del govern afganès i allà continuen, en l'actualitat, continuen tenint el poder a l'Afganistan, continuen controlant bona part del govern i del Parlament. Ara els ensenyaré un vídeo de la campanya electoral a les eleccions presidencials de l'any passat. En aquest vídeo veuran un míting electoral d'un d'aquests líders fonamentalistes, un d'aquests líders mujahidins, que es diu Abdulrasul Sayyaf, que després de la caiguda del règim dels talibans es va convertir en diputat i que l'any passat va decidir presentar-se a les eleccions presidencials. A mi em veuran en aquest vídeo en què pregunto a Abdulrasul Sayyaf per tots aquells informes de drets humans que l'acusen d'haver comès crims de guerra. Vegin el que contesta.
Sayaf entra en la sala, acompañado a su izquierda de Ismail Khan, otro importante señor de la guerra en Afganistán. Ambos forman parte de la misma candidatura y sin duda habrá gente que los votará. El mitin electoral empieza con la recitación del Corán y después con el himno de Afganistán. Primero habla Ismail Khan. Después le toca el turno a Sayaf. Sus seguidores muestran su entusiasmo. Asociaciones de derechos humanos como Human Rights Watch y Amnistía Internacional acusan a Sayaf de haber cometido crímenes de guerra. Sus hombres arrasaron el barrio de Afshar en Kabul en febrero de 1993 y mataron a decenas de personas. Afshar es un barrio situado en una montaña de Kabul. Aún hay muestras de cómo las casas quedaron después del ataque. En una fosa común se enterraron algunas de las víctimas y sobre todo la gente no olvida lo que ocurrió. Shahid Mursalon, temi jangi avshor, jangi sayob, roket amad, khurd shahid kard, padar shi roket da chariyawan girift, dishi ma yub shid. Ma biadar khodas shajon adistadum, yak bache chi loza da josh mandak. Al final del mitin electoral, los periodistas pueden preguntar. La reportera del Mundo interroga a Sayaf sobre las acusaciones contra él por crímenes de guerra. Sayaf solicita a la periodista que se acerque al estrado, porque asegura no la oye. Después pide que le quiten el micrófono para que su pregunta no se pueda oír en la sala. I want to say about your question that Mujahideen are freedom fighters. They are not those who are breaking the rights of the human world, human being. خانه میچور کرد چی دی خوردی نی بوده بلش دیگه کنش نه تیل چی کرد بوده کنات است. I hope that the world community realize the facts and don't trust those reports which have been prepared and which have been unfortunately written against Mujahideen. تا یه لحظه می‌دونی چی کدتر رو از من داشتی یا چی کدتر رو سرپرست خانه بود کی داد اخو سایم شو یه کدام از این آدات نه با هر سخو با من دارم گاز تمام مکان دیستم دو سایم مروزی نیست که سایم کنیک مرتی که من میسافید دو قد دکن باجی دست با کشکتی خودیم Jo quan veig aquest vídeo em pregunto, per què de plorar més la mort d'una víctima francesa que la mort d'una víctima afganesa? Per què? O aquests dies, després dels atacs a París, que tant es parla que ha estat un atac als valors europeus, no? O que es diu que ha estat un atac als valors de la liberté, igualité, fraternité, no? Penso, sí, potser aquests són els valors que fan servir a casa nostra, no? Però quan anem a una altra banda, tant se'ns fot la liberté, la igualité, la fraternité. És a dir, fins i tot ens aliem, si cal, amb el diable. No? I em pregunto, ara amb què ens hi aliarem per fer caure l'estat islàmic? Amb el dictador sirià, potser, a l'Assad, que ataca el seu poble amb bombes de barril, però bé, com no ens afecta a nosaltres, doncs podria ser una solució? Des del meu punt de vista, la religió no mou el món i la religió no mou l'Afganistan. Allò que mou l'Afganistan i allò que mou el món són les armes. I qui produeix, qui té el poder i qui produeix les armes, qui comercialitza amb elles i qui es beneficia en la venda d'armes som nosaltres, els països occidentals. Moltes gràcies.